Aquest estudi s'ha portat a terme gràcies a la col·laboració entre principalment dos grups. El meu grup, que és el grup de dianes moleculars del càncer, que està liderat per el grup de la Pilar Navarro, que ens centrem en investigar dianes moleculars principalment contra el càncer de pàncreas, i gràcies a la col·laboració amb el grup del José Lamos, que és expert en les proteïnes PARP, doncs hem vist la implicación de la proteína de PARP2 en el desenvolupament del cáncer de páncreas. Hay diferentes motivos que hacen que el tumor sea tan difícil de tratar, pero fundamentalmente los podemos resumir en dos, que sería por una parte el tratamiento, el diagnóstico, que suele llegar cuando ya están en fases muy avanzadas los pacientes y por tanto no son candidatos a cirugía, que es la única opción curativa. Y la segunda es que es un tumor que es muy resistente a las terapias y de hecho no responde a las terapias actuales, no hay una buena respuesta. PAR2 es una proteína que pertenece a un grupo de enzimas capaces de activarse en respuesta al daño en el DNA. También es una proteína que puede tener otros efectos, fundamentalmente a nivel de modulación de respuesta inmune, que és un poco una función que está empezando a clarificarse hoy en día. O sigui, en aquest estudi el que hem vist és que a l'inhibir PAR2 tenim efectes, com dius, tant en la cèl·lula tumoral com en el sistema immune. Què passa? Al final aquestes cèl·lules tumorals estan sotmeses a el que en diem alts nivells d'estrès, degut a que estan proliferant constantment, etc. I PAR2 és una proteïna que el que fa és controlar aquest estrès de forma que la cèl·lula pugui seguir creixent i dividint. El que veiem és que quan inhibim PAR2, aquest estrès, aquest control desapareix i la cèl·lula fa el que en diem apoptosi, que és simplement un suïcidi cel·lular, de forma que aquests tumors ralenteixen i veiem un alentiment d'aquesta progressió. A la vegada veiem també que la inhibició de PAR2 fa que les cèl·lules del sistema immunitari siguin molt més actives i puguin atacar a les cèl·lules tumorals d'una forma més eficient. D'aquesta forma tindríem com un doble efecte, tant a la célula tumoral como en el sistema inmune. Durante ya 30 años estamos buscando soluciones de blancos terapéuticos para el cáncer, especialmente para aquellos cánceres fríos que no tienen una gran estimulación de la respuesta inmunológica, tratando de sobrepasar esta gran inmunosupresión, los fenómenos de exclusión inmunológica.